Hola a tots i benvinguts a un nou experiment del Repte Experimenta. Nosaltres som la Irati, la Laia, la Yelen i jo, la Núria, i som alumnes de l'Escola Pare Manyanet Reus. Heu vist mai les típiques escenes de les pel·lícules on es troben els personatges atrapats en les arenes movedisses? Doncs sí, jo també, i és per això que avui, mitjançant un experiment, us explicarem què és el que hauríeu de fer si us trobéssiu en aquella situació. Ara us explicarem el líquid fluorescent no Newtonià i us explicarem com preparar-lo. Per fer aquest experiment, el que necessitem són els següents ingredients. Mitja llauna de tònica, farina de blat de moro, més ben coneguda com maicena, de la qual utilitzarem 330 grams, un bol o recipient, una cullera i una llum ultraviolada. Això sí, si no en teniu, no passa res. També us la podeu descarregar amb una aplicació al mòbil, però si no teniu res d'això, el més important penseu que és el que farem aquí dins. Ho teniu tot? Bé, ara per repassar, si no teniu clar el que hem de tenir, ho torno a repetir, que és mitja llauna de tònica, 330 grams de maicena, un bol o recipient, una cullera i la llum ultraviolada, que tal com us hem dit, no passa res si no ho teniu, és totalment normal no tenir això a casa. Comencem! El primer que haurem de fer serà abocar els 330 grams de maicena al nostre recipient. Doncs bé, ja ho teniu? Esperem que sí. Ara, el següent pas serà agafar la tònica i abocar-ne la meitat, a poc a poc. Doncs bé, ara ve el pas més important, que ve a ser remenar la maicena i la tònica. Per fer això s'ha de fer amb molta cura i a poc. I, si voleu, s'ha d'anar abocant la maicena a poc. Penseu que això és un experiment de líquid i sòlid. Per tant, aquest prendrà consistència depèn del que feu, de si apliqueu més pressió o menys. Per això, a l'hora de barrejar, si veieu que us està costant fer-ho, no passa res, és totalment normal. Hem d'anar amb calma i paciència, ja que d'això tracta l'experiment. Per tant, tal com diu la frase, a poc i bona passa. I al final de tot ja us quedarà una bona barreja. Que ja ho teniu ben barrejat? Doncs bé, això hauria de quedar més o menys així. Aquesta, tal com veieu, si la toquem així a poc, els nostres dits passaran entre el mig i llavors ens quedarà així. En canvi, si ho colpegem amb força, aquesta es tornarà dura i la seva consistència serà més sòlida. Tal com veieu, ella no s'ha embrutat quasi gens, per això que diem, i en canvi jo sí. Això és degut a la viscositat. Com heu pogut observar, quan fem pressió o força, la nostra massa s'endureix, mentre que, si la deixem, es torna líquida. Què me'n dieu? Us està sortint? Us està agradant? Doncs ara passarem al següent pas, que és la fluorescència.
Doncs bé, tal i com han dit les nostres companyes, nosaltres us explicarem la fluorescència. Ara us explicarem com funciona aquesta llum. Aquesta llum d'aquí serveix per veure la fluorescència que té la massa. Llavors, aquesta llum, si no la tenim a casa, que és molt normal, podem anar a un lloc fosc o apagar les llums, mentre que estigui un lloc on no hi hagi llum i es pugui veure la fluorescència. Doncs bé, agafarem la llum ultraviolada i abocarem en aquest got transparent la tònica. Llavors, amb la llum ultraviolada ho il·luminarem i així es veurà la tònica amb la seva propietat fluorescent. I us preguntareu per què? Doncs bé, la tònica té un ingredient anomenat quinina, que aquest, a l'irradiar-se, té propietats fluorescents. Per això, en aquest fluid no newtonià el diem que és fluorescent. Doncs bé, perquè com que li hem posat tònica i maizena, la tònica, com que té aquesta propietat, també si la irradiem amb llum ultraviolada podem veure que també és fluorescent. I per això diem que és un fluid no newtonià fluorescent. Doncs bé, us ha sortit? Heu pogut comprovar que és fluorescent? Bueno, no passa res si no ho heu aconseguit. El realment important de l'experiment ja ho heu vist abans amb les meves companyes. I ara us resoldrem el dubte del principi. Veniu, noies! Ara sí que sí, després de tot el que us hem dit i a totes les dades que us hem donat, ja teniu solució en aquest misteri? Doncs bé, si ens imaginem que estem a un desert i estem a unes arenes movedisses, per escapar, el que hem de fer és anar a poc i no anar massa ràpid, ja que la consistència es torna sòlida. D'això en podem veure a pel·lícules on el protagonista sempre intenta sortir el més ràpid possible, però amb aquest pas s'enfonsa més ràpid i no aconsegueix sortir. Bueno, esperem que hagueu gaudit tant aquest experiment com nosaltres i que ho hagueu pogut veure. Fins aquí el nostre experiment. Fins a la pròxima. Adéu!